Diputada, en nom del subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, és ara el torn del diputat senyor Vidal Aragonés. Bon dia a totes. Com per tantes qüestions, parlar de qui són els més vulnerables és parlar també d'una qüestió de classe. Ells i les més vulnerables són els fills i les filles de les classes treballadores més precàries. Segurament podríem parlar de tres elements que condicionen aquesta qüestió de més vulnerabilitat. Per una banda, pobresa, 20% del país en el llindar de la pobresa. Per una altra banda, feina, i com s'expressa feina, que pot ser no tenir feina, pot ser tenir feina precària o pot ser tenir una feina que no fa compatible la cura dels fills i de les filles. I en tercer lloc, serveis públics que no són garantits amb un criteri d'universalitat, d'escoles bressols a l'ensenyament, passant per la sanitat i els serveis socials. Això provoca a la infància manca d'igualtat. Manca d'igualtat en l'aprenentatge, manca d'igualtat en l'estabilitat emocional i en la salut física. Repercuteix no únicament amb els menors, sinó també, moltes vegades, amb les mares, que en una societat patriarcal com la nostra acaben suplint allò que l'administració no dona respostes. El que estem dient no significa el discurs que no es puguin fer polítiques específicament sobre infància. Més aviat, al contrari. Considerem que hem de fer polítiques específiques a fi i efecte de remoure totes les vulnerabilitats dels menors. Situàvem la classe com una qüestió central, però no volem oblidar-nos que hi ha altres elements que també provoquen dobles i triples vulnerabilitats. Persones LGTBI, per raó de discapacitat o per raó d'origen. Per raó o en origen en ser persona LGTBI. Des de l'ensenyament s'ha de fer una tasca principal. Tasca principal que passa per informació sexual basada en la diversitat afectiva, però també per una actuació transversal de la història a la literatura. Pel que fa a la discapacitat, de les poques dades que donarem, 27,6% d'increment entre el 2009 i el 2014 en relació als menors i les menors ateses a salut mental infantil i juvenil. Els CEMICs estan absolutament col·lapsats perquè això no ha vingut acompanyat l'increment percentual amb un increment també percentual de mitjans. I pel que fa a l'origen, i venim parlant des de fa mesos, respecte a la situació dels infants que no disposen de nacionalitat espanyola, apàtrides, sol·licitants d'asil no acompanyats. Hem de fer una reflexió prèvia. Sense immigració, aquest país no serà sostenible. I hem de començar a incorporar aquesta idea. I a dia d'avui, aquests menors o aquestes menors no acompanyades no se'ls està donant cap expectativa d'una vida autònoma una vegada acabi la tutela de l'administració. Per tant, hem de garantir no únicament una vida digna mentre són tutelats, sinó també una alternativa per a un desenvolupament autònom una vegada acabi la tutela. I començant per aquest col·lectiu de menors. Fa uns mesos, al juliol, ja parlàvem a la Comissió d'Infància de com hi havia una previsió mínima d'arribada de més de 200 menors no acompanyats. Poden ser 2.400, poden ser 3.800, però el que també hem de fer per responsabilitat política és no assumir aquells discursos que ens situen als i les menors com a col·lapsants. No col·lapsen res. Aquest és un país que té capacitat per rebre fins i tot 19.100.000 turistes l'any. El col·lapse es provoca per part de l'administració, quan no és dotada de mitjans econòmics i de mitjans humans. La DGAI hauria d'estar jugant un paper central, però què ens trobem? Ens trobem que no es disposa de suficients recursos econòmics ni treballadores, que es privatitza o es continua en la privatització i precaritza la pròpia gestió. Va començar ja a assumir-se en l'època del tripartit i a d'avui el que significa és que el 80% de les places són de gestió privada, amb algunes empreses i fundacions, i diem algunes, que no han tingut cap problema per fer simplement negoci de la gestió de la infantesa, que no existeix una planificació de les actuacions respecte als joves i que, per una altra banda, fins i tot ens trobem amb administracions que donen instruccions contradictòries. Per tant, manca de coordinació absoluta. També sobre menors, pobresa i salut, que al final ho hem de veure com una actuació que ha d'anar més enllà d'erradicar la pobresa, sinó de posar mitjans per polítiques profundes que minimitzin els seus efectes. Simplement, treballar per la igualtat d'oportunitats. Escoles bressol. Si tenim unes escoles bressols que signifiquen 300 o 400 euros al mes, què li diem o quin efecte provoquem sobre les famílies que treballen, una persona a temps parcial, 3 o 4 hores?
Doncs els seus ingressos són el mateix que ha de pagar per una escola bressol i, per tant, les estem expulsant. Si tenim també escoles públiques mancades de mitjans i sobretot aquelles que tenen una altra concertació d'alumnes de gran complexitat, provoquem que si no hi ha la suficient inversió, hi ha primer una estigmatització sobre la pròpia escola i una segona estigmatització sobre ells i les alumnes d'aquella escola. O beques menjadors insuficients. No és possible que per donar el 100% de la beca menjador hi hagi de tenir la consideració de risc greu i el que això significa, el risc greu, que és una expulsió quotidiana del 100% de la beca i, per tant, únicament el 50% de la beca, que no és suficient. O quan tenim llistes d'espera de sanitat que també es donen pels i les menors. Menors que tenen una mitjana de 102 dies d'espera quan parlem de pediatria hospitalària i que s'ha augmentat els dies de llista d'espera en els darrers 4 anys. Estem parlant d'aquests menors, estem parlant que ni tan sols fixem un criteri de prioritzar i estem parlant de que hi ha nens i nenes que per un tema de salut quedaran tocats i tocades per la resta de la seva vida. I per suposat també el que significa en relació als serveis socials. Més demanda des del 2018 que no ha estat complementada a més recursos des del 2008. No volíem acabar també fixant una qüestió que és central. La situació dels treballadors i les treballadores que treballen per la infància. Situació que és de temporalitat en un bon sector o un bon percentatge dels mateixos i les mateixes i de cada vegada més rotació. I més rotació perquè les seves condicions de treball són moltes vegades poc suportables i, per tant, el que pot o la que pot trobar una altra feina moltes vegades marxa del sector. Haurien de fer un exercici com a mínim per garantir estabilitat laboral dels treballadors i les treballadores i condicions mínimes de compliment de la llei de prevenció de riscos laborals que no sempre es donen. O haurien d'establir com a mínim el compliment de les ràtios d'educadores i treballadores socials de 2-3 per cada 15.000 habitants. I la darrera qüestió a la que ens volem referir, un tema que cada vegada s'està parlant més però que encara no estem buscant les alternatives necessàries, la retirada de la custòdia. Pensant en el menor, però també pensant en els pares, les mares o els tutors. Per suposat que hem d'apostar per una política integral on l'interès de l'infant sigui el prioritari i, per tant, el seu dret a ser escoltat o a ser escoltada, però hem de veure com les responsabilitats de l'administració són compatibles també amb els drets dels pares, les mares, dels tutors per participar d'una manera garantista en aquests processos. A pràcticament tots i totes de les que estem en aquest Parlament ens han explicat algunes experiències dramàtiques de retirada de la custòdia. Per acabar, en definitiva, necessitat de major inversió de recursos, aposta per la gestió pública i actuacions específiques de manera integral per remoure situacions de vulnerabilitat que les menors pateixen. Gràcies, diputat.